Bon dia, amics de Chamaigot, així tenim les nuevas generaciones. David Ponce Jr. Mira con salsa. Quin cul més lleig. Enseguida el vídeo el fica en Instagram, ja veuràs, ja. Esquerra i dreta. No t'espares en el tubo. Mira el botet. Vale, que això és una senda ràpida, apreteu! David, pucha piños ahí. ¿Sí? Molt bé, David. ¿Unas paraules? No puedo respirar el pobre.